El passat 26 de febrer, l'Observatori contra l'Homofòbia va convocar una concentració davant de la llibreria La Casa del Llibre de Barcelona per exigir la retirada del llibre Comprender i sanar la homosexualitat, escrit per Richard Cohen, un llibre que ha estat denunciat pel col·lectiu LGTB pel seu contingut LGTB-fob. Un llibre que ha estat denunciat a l'empar de la llei contra l'homofòbia, que atenta contra aquesta llei i que porta molts mesos en protestes per les xarxes socials demanant la seva retirada. La representant de la llibreria es va negar a la seva retirada malgrat les protestes i l'exigència del compliment de la llei aprovada el passat mes d'octubre contra la LGTB-fòbia. El portaveu de l'Observatori, Eugeni Rodríguez, creu que és una greu vulneració de drets i de la legislació vigent. Dos reflexions. Una, que hi haurà llei contra l'homofòbia, no s'ha fet la campanya adequada per part de les institucions perquè no la coneixen. I dos, que les nostres institucions no tenen la capacitat d'evitar que es vengui un llibre. Per tant, a partir d'ara, el que hem d'exigir és a les institucions catalanes doncs, que aquest llibre es retiri immediatament. Això és el que farem ara.